Hola, soc Sahu i el que més m'agrada fer és viatjar en el temps. Vols saber què ha viscut a Sagunt abans que tu? Acompanya'm. Fa molt de temps, 500 anys abans de Crist, vivia a les nostres terres un poble anomenat Ibers. Tenien cases de pedra i eren agricultors i caçaven. Sagunt es deia Arce. També s'agradava fer eines i escultures amb fang, pedra, fusta i bronze. Poc de temps després, els grecs arribaren amb els seus vaixells al Grau Vell de Sagunt. Eren comerciants d'aliments, de les armes, més tard, els guerrers cartaginesos d'Anníbal atacaren la ciutat durant 8 mesos. I la conqueriren. Però no duraren molt, perquè els romans enviaren un exèrcit per fer-se a la ciutat. Els romans li posaren per nom Saguntum. Arriba a ser una ciutat romana molt important i rica. Segles després, els romans ja no són tan forts i arriben a Sagunt els visigots i l'anomenen Modus Vetus. La ciutat té importància. 2 segles després, Sagunt va ser envaïda pels àrabs i el posen per nom Morviter. Una part important de la població es va convertir a l'islam. Jaume I va conquerir la ciutat i la anomena Illa Real. Treballaven principalment de l'agricultura, raïm, oliveres. El rei Felip III expulsà els musulmans i Sagunt es quedà despoblada. Després de la batalla d'Almansa, Sagunt es convertiria en ciutat castellana. Al principi del segle XX començaren a funcionar els alforns i començà a apoderar-se el port de Sagunt. Als anys 80 tancaren els alforns i Sagunt començà a obrir noves fàbriques. I així és com és la nostra ciutat, ara gran però acollidora. El nostre viatge